Come on. L'Avinguda Reina Maria Cristina era una marea rosa aquest diumenge al matí. I és que 20.000 dones, 5.000 més que l'any passat, s'han posat al dorsal per córrer la novena edició de la Cursa de la Dona, una carrera solidària per recaptar fons contra el càncer de mama. La més ràpida ha estat Meritxell Calduc, que ha completat el recorregut de 6,7 quilòmetres en menys de 24 minuts. L'objectiu, però, era participar i fer visible, més que mai, el suport ciutadà a les persones que pateixen un càncer de mama. Per haver passat l'enfermetat, però tot superat, eh? Des de fa 13 anys, curada. Et deixes emportar per l'emoció i és bastant xula, no? Després sempre em trobo a l'últim quilòmetre amb la meva neboda i el fem juntes. Molt, bueno, molt contenta. A més tenim un blog juntes que es diu Actívate Corriendo i un Facebook i portem un grup de noies avui també per primera vegada per córrer i estem esperant que arribi. Com cada vegada n'hi ha més i més per és una manera de donar el meu granet de Perquè m'encanta el deport i m'encanta apoyar no solamente les causes com el càncer de mama, sinó també la inclusió i la diversitat de la mujer. A banda de recaptar fons per a la investigació, aquesta prova esportiva també busca la complicitat de la societat davant d'una malaltia que té en la detecció precoç la seva principal arma de combat.